No hi ha dubte que la conquista del País Valencià fou una iniciativa aragonesa. Si del Principat havien partit el projecte i la maniobra de rescat de les Balears, per a l'empresa valenciana Jaume I rebria la inducció dels aragonesos, i es comprèn que fos així. Sembla que unes determinants geopolítiques ostensibles havien de precipitar aquelles preferències. De moment, els catalans se sentien atrets per la utilitat estratègica de les illes, amb vista a una expansió mercantil i militar sobre el Mediterrani. Les comarques valencianes, al contrari, es presentaven com una oportunitat especial per a Aragó. Una eixida de la mar, Aragó la necessitava. D'altra banda, els senyors aragonesos hi veien, també, l'ocasió d'estendre llur potència feudal. Ells eren els principals instigadors de l'aventura i esperaven treure'ns aquells partit. A la campanya no hi van concórrer únicament aragonesos, com en qualsevol altra guerra medieval contra l'Islam. Hi van participar gens d'extraccions molt diversa, seduïda pel botí material i per les indulgències eclesiàstiques. No va faltar-hi una potent intervenció catalana, però l'impuls i el designi provenien d'Aragó. I els aragonesos estaven convençuts que les noves conquistes no podien ésser sinó un natural i simplement del llur regne. No han de caure en l'anacronisme de mirar aquest plantejament sota una llum exclusivament nacional. S'interferia un factor de classe prou més actiu. En el fons, es tractava de la disputa, ja llarga, entre l'aristocràcia feudal i la institució monàrquica. Només que, en aquest cas nostre, l'aristocràcia feudal venia a confondre's amb l'element aragonès. Jaume I en tenia una amarga experiència. Al món no ha tan sober poble com són cavallers, deia el conquistador. En la seva voluntat de consolidar el vacil·lant poder reial, havia xocat durament contra la noblesa d'Aragó, aleshores forta i en plena eufòria ambiciosa. El rei estava decidit a no deixar-se desbordar per les pretensions dels senyors aragonesos. Si la conquista es feia, volia que fos, sobretot, a benefici de la corona. O demostrar des d'un principi, fins i tot acudint a la violència. Sense l'ajut militar dels nobles, la guerra hauria estat impossible i el monarca havia de consentir en recompenses territorials i jurisdiccionals que premiessin la col·laboració aristocràtica. Però les seves concessions foren cautes i moderades. Hauria estat perillós per a la corona qualsevol condescendència excessiva que pogués redundar en un augment desmesurat de la sobirania feudal. Jaume I no va tolerar, en efecte, que cap posició castrense d'importància quedés a les mans dels aragonesos. Ni va venir-se de donar-los un feu ciutats i viles pròximes a la costa, de camp retigi o amb potencialitats d'una altra mena. Quan Blasco d'Alagó s'apoderà de Morella, el rei no tardà a exigir-li que la lliuri a la corona, i ho fa amb un gest personal d'energia autoritària. D'altres vegades, el monarca ha de valer-se de l'astúcia i aconsegueix la rendició de musulmans a la seva mateixa persona, d'amagat dels seus cavallers. El rei conta en la seva crònica les gestions que realitzà per obtenir la capitulació de la capital, en comunicar-ne l'èxit als nobles aragonesos que l'acompanyaven en el setge, per tal que ells se n'alegrassen que València era nostra. Els aristòcrates perderen els colors, així com i hom los hagués ferit en dret del cor, i no ho lloaren ni ho agraïren a Déu ni ho tengren per bo. Els aragonesos havien de considerar-se estafats. Jaume I es escamotejava i reiteradament els millors fragments de la victòria. L'antagonisme entre el rei i els senyors feudals esdevenia així, i d'una manera indirecta, un coeficient d'indiscutible envergadura en l'articulació social del País Valencià del segle XIII. La política dirigida a enervar les aspiracions dels nobles aragonesos fou hàbil. Potser Jaume I no va poder evitar d'atribuir-los dominis a les parts interiors del nord, frontereres amb Aragó. En aquella zona s'instauraren els grans feus, efectivament. Això es produirà, però, durant la primera etapa de la conquista. A mesura que les hosts cristianes avancen cap al sud, el rei fa més concessions senyorials. Incorporada la capital a la corona, la gran jugada del monarca fou de convertir els nous territoris en regne, independent d'Aragó.
Dins la vaguetat institucional pròpia de l'època, les conquistes anteriors havien quedat sense vinculació exacta. Els aragonesos esperaven, i podien esperar, de veure-les unides al llur regne. Una vegada València guanyada, Jaume I començà a proveir de l'esquelet jurídic del regne naixent. En 1240 dotava la ciutat amb unes lleis privatives que haurien d'estendre's en tot el nou estat. En 1247 ja es bastia moneda valenciana. El regne prenia de mica en mica una cohesió ben travada i era inútil de seguir confiant a incloure's dins les fronteres aragoneses. La colonització posterior complementaria la maquinació antisenyorial, diguem-ne antiaragonesa. Jaume I i els seus successors van procurar que els corrents immigratoris repobladors partissin del Principat. Això era una tàctica conscient. La monarquia s'esforçà per crear a la zona no infeudada una societat estable i pròspera. A les comarques rurals que foren evacuades pels moros, la terra, dividida en petites parcel·les, fou distribuïda entre propietaris lliures. Menestrals, artistes i burguesos emprenedors foren cridats i arrelats a la capital i a les villes reials. Ells formaren la llença, per entendre's, burguesa del país. La majoria d'aquests repobladors urbans i agraris era, ja queda dit, catalana. Els aragonesos, que en un principi s'hi agregaren baix poble procedent de Terol i de l'Extremadura, aviat van compenetrar-s'hi. Els dos grups nacionals tenien, doncs, un substrat molt diferent d'estructura social. Les tensions ulteriors, algunes, es condensaran en aquella doble i incompatible coagulació. L'aristocràcia feudal de l'interior s'oposarà a la burguesia de la costa i la pugna, a una distància de segles, ha de semblar-nos entaulada entre l'ingredient aragonès i el català. Quan més tard apareix una aristocràcia ja pròpiament valenciana i també més o menys feudal, encara el grup nobiliari aragonès s'obstina en el seu reducte de solidaritzar. El problema del fur d'Aragó en serà el cavall de batalla. Solament que la disputa no sempre va quedar definida en termes d'igualtat. Els nobles aragonesos amb dominis valencians acostumaren a obrar com aragonesos i tenien darrere d'ells l'assistència infal·lible d'Aragó. Darrere la burguesia del litoral, per contra, no hi havia el Principat. Els senyors feudals no dubtaren mai a utilitzar el concurs de forces estranyes al regne, aragonesos, condicionals seus, però també castellans, en les lluites contra la ciutat de València i això que ella representava. La situació fronterera dels seus territoris ho permetia i afavoria. Ho veiem durant la Primera Guerra de la Unió i el fet es repetirà sovint. La ingerència aragonesa en la política valenciana del 13 al 15 té aquesta explicació i aquest signe feudal. És una reminiscència del frau de Jaume I. Els aristòcrates no es resignen a renunciar, sinó abrigaven cap esperança de recuperar la totalitat del País Valencià i de repartir-se'ls en honores com s'havia proposat en la conquista. Almenys va servir-se d'aquest dret inicial per a justificar llurs accions expansionistes contra el sector burguès.